Bon dia, tarda, nit, nens i nenes de tot el país. Avui, en menys d'un minut, vull ensenyar-vos aquesta capsa que m'ha arribat del Japó. S'ha de reconèixer que aquest embalatge és de 10 i ve molt ben protegida. Això està enganxat aquí, així que agafarem la navalla, li farem un tall. I el traurem. Òbviament, això amb una mà no és fàcil, per aquí. I aquí teniu, veieu, està embolicat també amb el plàstic de bombolles. Li trec el plàstic i així ja ho veieu molt millor. Són regals Ichiban-Kuji. Aquests tres en concret no ho són, ja us els ensenyaré, però els altres sí que ho són. Els obrirem una miqueta, així els veieu millor. Com veieu, són diferents coses. Tenim figures, els pòsters, tovalloles, matraquilats, clauers. Són diferents packs que vaig agafar i que ja us aniré ensenyant a poc a poc. Gràcies per veure el vídeo, doneu-li like o no, feu coses més importants. Ens veiem a la propera. Adéu!